Aquest dipòsit subministra l'aigua potable a prop de 60% dels veïns del poble. El motor espatllat ha estat ja substituït per un altre de menor potència, un fet que podria fer minvar el cabdal de l'aigua que arriba a algunes llars, especialment a pisos alts. El consistori preveu reparar aviat el motor avariat per tal que demà quedi resolta aquesta incidència. Són la bomba que subministra aproximadament un 60% del cabal. I per això la magnitud pot afectar un poquet en el subministre. Torno a repetir, hi ha una bomba de reserva que ara mateix funciona correctament i està alimentant el depòsit, però és de capacitat inferior.